Per la defensa de les esmenes del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats, honorables consellers, honorable consellera. Vostès, senyors de Convergència i Unió, voten en els municipis del nostre país que Catalunya és una nació i que Catalunya ha d'avançar cap a la independència a través de l'Associació de Municipis per la Independència. Però quan arribem al Parlament de la Nació Catalana, vostès ens imposen uns pressupostos d'una regió escanyada i espoliada per Espanya, i vostès pacten els pressupostos de la regió amb el Partit Unionista Espanyol, que és qui perpetua precisament la condició de regió a Catalunya. Debatem uns pressupostos de la Generalitat que, per començar, no incorporen un 40% de tots els impostos que paguem els catalans i les catalanes. 40 de cada 100 euros d'impostos que paguem se'n van a Espanya i no tornen mai més a Catalunya. 20.000 milions d'euros són els impostos que paguem cada any a Espanya i que no tornen mai més a Catalunya i que vostès s'obliden i no incorporen en els pressupostos de la Generalitat. Per dir una xifra ben clara, senyor Andreu Mas-Colell, el total d'ingressos que vostè pressuposta de 24.000 milions d'euros s'incrementarien fins a 41.000 milions d'euros amb Catalunya Estat, amb uns pressupostos d'Estat propi. Vostè està fent que els catalans i vostè està permetent que els catalans continuïn pagant fins a 17 a 20.000 milions d'euros a Espanya que no tornen a Catalunya, i ho pacta amb el Partit Popular, que és precisament qui més interès té en que això es perpetuï i no canviï. Per tant, de quines retallades estem parlant? De quina política de despesa estem parlant? Quan es podria augmentar en quasi un 60% el pressupost de despesa de la Generalitat de Catalunya si tots els impostos que paguem els catalans i les catalanes quedessin al nostre país? És, per tant, un debat que vostès estan portant a uns termes de regió quan el que hauríem d'estar fent en aquest Parlament de Catalunya és un debat en termes de nació. Hem passat del govern dels millors, que anunciava el president de la Generalitat, dels governs dels millors, al govern del millor i de l'Alícia, el govern del Partit Popular. Aquest és el govern al que hem passat, dels millors, el del millor i el de l'Alícia, perquè vostès no han parat de baixar-se els pantalons durant tots aquests dies, permetent fotografies del Partit Popular vantant-se de tancar ambaixades, vantant-se d'imposar retallades als catalans i les catalanes, vantant-se de perpetuar l'espoli fiscal, demanant que rebaixin les subvencions a les entitats que estan treballant per la llengua i la cultura catalana, i vostès han restat impassibles baixant el cap i posant el genoll a terra mentre el Partit Popular s'estava rient a la cara de tot el catalanisme polític. Aquesta és l'actitud que hi ha hagut per part del govern de la Generalitat, aquesta és l'actitud que avui està fent que centenars de milers de catalans estiguin posant les mans al cap pensant que, quan vostès parlaven del dret a decidir sense límits, avui se n'han adonat que els van mentir, que van enganyar a la ciutadania de Catalunya. De fet, vostès no han parat de mentir i no deixen de mentir fins i tot el dia que s'aproven els pressupostos o s'aprovaran amb el suport del Partit Popular. Vostè va parlar que no maquillaria els pressupostos de la Generalitat. Vostè els ha maquillat i ha mentit, començant pel maquillatge que fa en els ingressos de la Generalitat. Li vam dir, quan vam presentar l'esmena a la totalitat, senyor Andreu Mas-Colell, ara em dirigiré a vostè fora de l'hemicicle, però si m'ho permet em seguiré referint a vostè, senyor Andreu Mas-Colell. Vostè va dir que no maquillarien els pressupostos i els ha inflat de forma descarada. Van incrementar 600 milions d'euros l'IVA previst. Van ingressar, deien, 840 milions d'euros per la venda del patrimoni immobiliari. I d'això, absolutament res. Fins i tot el senyor Francesc Homs va reconèixer la setmana passada que efectivament havien inflat la partida d'ingressos de la Generalitat. Què és el que vostès estan fent? Doncs presentar les retallades per fascicles. Vostès el que estan intentant és que siguin menys doloroses per a la ciutadania, inoculant-les a poc, lentament, com si es tractés d'una mort lenta, premeditada, d'una asfíxia que vostès la faran allargar durant aquest temps de legislatura. Miri, a meitat de l'any 2012, senyor Andreu Mas-Colell, ara ja fora de l'hemicicle, demostrant per cert una manca de respecte cap a aquest Parlament de Catalunya, el conseller d'Economia, durant l'any 2012 haurà d'anunciar noves retallades. I haurà d'anunciar noves retallades perquè ha inflat descaradament la partida d'ingressos. Menteixen sobre el dèficit. Vostès van dir l'any passat que hi hauria uns 4.000 a 5.000 milions d'euros de dèficit. I hem acabat amb 7.000 milions d'euros de dèficit. Enguany
Vostès pressuposten 2.600 milions d'euros de dèficit i acabarem amb més de 5.000 milions d'euros de dèficit. Estan portant el país a la fallida econòmica perquè és aquest dèficit públic el que s'està menjant els pressupostos de la Generalitat en partides d'ingressos. Menteixen quan vostès van dir que havien de retallar de forma contundent perquè si no el país acabaria com Grècia. Ara ja no ho diuen, perquè és precisament la política econòmica i les retallades que vostès estan imposant els que porten Catalunya a acabar com Grècia. Perquè com un país es pot permetre que un 40% dels impostos que paguen se'ls quedi l'Estat espanyol, ens els robi l'Estat espanyol i no tornin al nostre país, i a més li apliquin retallades, i a més li incrementin els impostos? Com pot aguantar una economia? Vostès estan desplomant, estan obligant a que es desplomi l'activitat econòmica, abocant el país a una recessió sense precedents. L'any 2011 encara Catalunya va créixer un 0,7% del producte interior brut. Per l'any 2012 es preveu un decreixement econòmic d'entre el menys 1,5% del producte interior brut al menys 2% del producte interior brut. Una autèntica recessió, una autèntica depressió econòmica a la que vostès estan abocant el país pel fet d'aplicar aquestes retallades i aquest increment d'impostos, incomplint el seu propi programa electoral, incomplint el seu propi programa electoral que deia que no s'incrementarien les taxes ni els impostos al nostre país. Vostès menteixen també amb la llei de mesures fiscals i financeres. Ahir el portaveu del govern de la Generalitat diu que els grups que hem portat al Consell de Garanties Estatutàries la llei de mesures fiscals i financeres feien perdre al govern de la Generalitat 50 milions d'euros. Escolti, aquí el que hem fet els grups que hem portat al Consell de Garanties Estatutàries la llei de mesures fiscals i financeres és evitar la incautació per part de vostès de 50 milions d'euros dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, que podran continuar gaudint d'aquests 50 milions d'euros i destinant-los a les seves necessitats primàries, que és el que en aquests moments tenen el problema. 50 milions d'euros que vostès els volen cobrar amb taxes totalment abusives i totalment injustes. 50 milions d'euros que vostès destinaran a les entitats financeres a pagar els interessos del deute. 50 milions d'euros que no serviran perquè Catalunya surti de la crisi. 50 milions d'euros que, afortunadament, i ens en sentim absolutament orgullosos, podran seguir a les butxaques dels contribuents catalans. Deixin ja de fer demagògia. Deixin ja de mentir a la ciutadania, deixin ja d'enganyar els catalans i les catalanes que no es mereixen un govern que els giri l'esquena i que els amagui la veritat. 50 milions d'euros és l'espoli fiscal d'un dia, és el que ens roba Espanya cada dia. Cada dia Espanya ens roba 50 milions d'euros. Vagin vostès a buscar els diners allà on són, els diners dels catalans, vagin vostès a plantar cara a l'Estat espanyol i a recuperar aquests 50 milions d'euros diaris que ens roba l'Estat espanyol, i no vagin vostès a incautar aquests recursos econòmics dels ciutadans del nostre país, que ja prou que paguen d'impostos. Som el segon país d'Europa que més impostos paga en l'impost sobre la renda de les persones físiques. Només Suècia paga més impostos que Catalunya, 50,6% en els trams més alts, 55% Catalunya. 55,6% Suècia, 55% Catalunya. Només Suècia paga com nosaltres. I quins són els serveis públics que rebem a canvi? Uns serveis públics que no només no estan al nivell de Suècia o de Noruega o de Dinamarca, sinó que no estan ni als nivells d'Itàlia o als nivells de Grècia. És a dir, que vostès estan permetent una asfíxia premeditada, com deia Trias Fargas, un espoli sistemàtic per part de l'Estat espanyol, i en lloc de plantar cara i en lloc d'anar a buscar aquests diners allà on són, que és Espanya, vostès els volen treure de les butxaques dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Doncs miri, farem tot el possible perquè no s'aprovi amb el suport del Partit Popular la llei de mesures fiscals i financeres i vostès no puguin continuar prenent-li els diners dels catalans a través de taxes abusives que estan a més arruïnant sectors productius com el sector dels escorxadors, que estan absolutament preocupats perquè mentre no paguen cap taxa a d'altres territoris com Aragó, en aquí vostès es dediquen a espoliar-lo sistemàticament per poder pagar els interessos del deute que vostès estan fent créixer any rere any amb un dèficit insostenible per no atrevir-se i per no gosar plantar cara a l'Estat espanyol. Aquesta és la situació que avui viu el nostre país. I ja és hora que ens aixequem, els catalans i les catalanes, ja és hora que recuperem l'autoestima, la dignitat, i si vostès no són capaços de plantar cara a Espanya, pleguin. Pleguin, senyors de Convergència i Unió, pleguin i deixin que els ciutadans, valent, amb coratge, puguin estar representats aquí en el Parlament de Catalunya, puguin agafar les regnes del país a les seves mans i puguem conduir definitivament la nostra nació cap a la llibertat, cap a la recuperació d'aquest espoli fiscal insostenible que patim i cap a poder ser un país lliure en el si de les nacions lliures d'Europa. Escòcia estaran
cap a aquest camí, a la tardor hi haurà del 2014 un referèndum. Vostès cap on van? Cap on van? Cap a quin precipici estan portant el nostre país? És indigne, no ens ho mereixem els catalans i les catalanes. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats.